Ulldecona. Ulldecona és un municipi de la comarca del Montsià que es situa al sud de Catalunya, formant límit amb el País Valencià. A Ulldecona habiten 5.724 persones. Ulldecona compta dins del terme municipal amb 4 nuclis més de població, separats un dels altres i amb característiques prou diverses, que són els Valentins, les Ventalles, el barri Castell i Sant Joan del Pas. Les Ventalles. Les Ventalles està situat al nord del municipi d'Ulldecona. Aquest nucli és d'origen medieval i un dels més antics. Les Ventalles és molt diferent dels altres nuclis de la població d'Ulldecona, ja que les cases es troben apinyades damunt un turó amb carrers molt estrets. Al Freós 1016 hi viuen 1.023 persones tot l'any. Més fort, Nil, que no se sent. Vas molt ràpid i no se'n sent res el que estàs dient. Més fort. Tot i que alguns caps de setmana augmentava la població a l'haver-hi moltes cases restaurades com a segona residència pel centre de Barcelona. Sant Joan del Pas. Al Freós 1016 hi viuen 181 persones tot l'any. De vegades també s'anomenava els molins, per la gran quantitat que n'hi havia. Els Valentins. Al Freós 1016 hi viuen unes 280 persones per l'any. Majoritàriament, els veïns viuen de l'agricultura, destacant els molins d'oli i els restaurants, referent molt important al municipi. El barri Castell. Al Freós 1016 hi viuen unes 220 persones per l'any, tot i que una part d'elles estan escapats per residències del seu entorn. Alguns dels monuments més representatius d'Ulldecona són el Castell d'Ulldecona, la Casa de la Comanda, porxos de la plaça de l'Església, Església parroquial de Sant Lluc, Ermita de la Pietat i el Calvari. I com a testimonis vius també tenim les oliveres mil·lenàries, a les terres del Sénia i d'Ulldecona en particular. S'hi poden trobar 1.355 arbres. La partida de la zona d'Ulldecona, amb 400 exemplars i 2 d'ells declarats arbres monumentals. La primera carta de població d'Ulldecona s'obté el 3 d'abril de 1222, però la vila situada al castell. Jaume I va fixar el Sénia com a frontera entre el Principat i el Regne de València. Passat un moment de crisi política, Ulldecona es trasllada i s'oficialitza mitjançant la segona carta de població el 12 d'abril de 1273 i es forma el nucli originari, aleshores denominant-se Sant Lluc d'Ulldecona. Ulldecona, Bernat i la Sénia van ser creats amb la finalitat de ser frontera, però l'estructura d'Ulldecona està pensada per ser més gran i més organitzada. Ulldecona és una vila bàsicament unifamiliar, amb carrers prou amples i altes per a les exigències modernes. Una de les característiques que criden més l'atenció d'Ulldecona són les finestres de les cases, horitzontals allargades i amb una corriola enganxada al mig de la part alta, que hi ha les golfes de les cases més antigues. Servien per pujar el blat i altres productes del camp directament del carro fins a dins de casa. I les festes majors d'Ulldecona es celebren a final del mes d'agost. Ja està.